Abans de començar us voldria dir que a vegades dins la sala fa una miqueta de fred, però és que hem de tenir el renovador d'aire, que clar, mos entra aire fred de l'exterior i treu els que nosaltres combustionam aquí dintre. Ho dic perquè a vegades, com ho diu que fa una miqueta de fred, però és que si no, i en cas de que quan tenim el comptador i si dos disparats, hauríem d'obrir un poc, més que res perquè tinguem present, que es fred és per això, no és que hi hagi cap aire posat ni res. Bé, benvinguts i benvolgudes, gràcies a tots per la vostra assistència. La majoria hem llegit o escoltat en els mitjans de comunicació que el suïcidi és una de les principals causes de mort entre el jovent. El cas és que és un tema complex, ja que es condueix a nivell mundial, i en el qual es diuen els experts intervenen diferents factors de risc i que actualment s'ha incrementat i s'ha posat de manifest de forma preocupant. Com a estat natural, som una propana en aquest extremadament delicat comportament. Per això, avui tenim entre nosaltres na Roser Gomel Enric, que ens en parlarà. Avui, doncs, na Roser ens oferirà el tema del qual va ser objecte el seu treball de final de grau, una matèria que no té el més mínim dubte que ens convidarà i ens obligarà a la reflexió i que du per títol Epidemiologia, factors de risc, prevenció i tractament del comportament suïcida en població adolescent, una revisió sistemàtica. També us vull dir que tot i la seva joventut, perquè va néixer a Ciutadella el juliol de 1997, na Roser és una dona que durant la seva vida acadèmica ha mantingut un currículum brillant. Decidir quin era el camí que volia emprendre no devia ser una tasca fàcil davant del ventall de possibilitats que se l'obrien, però finalment va iniciar el grau en Medicina i Cirurgia a la Universitat de Barcelona, al campus Bellvitge, l'any 2015 i s'hi va graduar el juny de l'any 2021. Actualment treballa com a metge previs, un servei de prevenció de riscos laborals. Estic convençuda que la medicina està d'enhorabona perquè ha guanyat una professional que no es deixarà indiferent. Moltes gràcies, Roser, per haver acceptat la nostra invitació i tot bé. Gràcies. Se m'entén? Sí, no? Bueno, gràcies per les paraules, m'ha sorprès bastant. S'havies posat les meues que jo no t'havia dit. Molt bé. Bueno, anem a començar, si us sembla bé. Crec que la majoria, moltes que sou aquí ja me coneixeu, però me present, com ha dit ella, soc na Roser, tinc 24 anys, soc d'aquí a Ciutadella i soc metge, me vaig graduar fa molt poquet i el cercle artístic m'ha convidat a presentar-vos el meu treball de fi de grau. En medicina us donen dues opcions per a l'hora de fer el treball de fi de grau. Una és que els professors ens donen una sèrie de temes que podem triar, si n'hi ha un que ens agradi, el feim sobre això. En cas de que cap ens agradi, que va ser el meu cas, podem triar nosaltres un que us interessi. Jo tenia clar que ho volia fer sobre salut mental perquè és una que m'interessa bastant i vaig decidir finalment fer-ho sobre el suïcidi en població adolescent. No tenia molt clar per on començar, així que vaig decidir començar pel principi i fer una revisió sistemàtica. Per qui no estigui molt dins el tema científic i de salut, una revisió sistemàtica és un tipus d'estudi científic en què el que fas és recollir totes les dades i tota la literatura que existeix sobre un tema per tal de tenir una idea de quina és l'evidència científica més recent sobre aquest. I és el que al final jo venc a fer amb el meu treball. Per tant, realment, amb aquesta presentació no venc a donar eines ni solucions en el suïcidi, perquè tampoc soc psiquiatre ni és el que me pertoca, però el que venc a donar és un poc una idea de les dades més recents que es tenen sobre el suïcidi en aquesta població. Anem a començar. Primer una introducció, dir que el suïcidi en població adolescent és una de les 5 primeres causes de mort a nivell mundial i entre els 15 i els 19 anys és la tercera. Primer de tot volia diferenciar entre dos conceptes que segurament ja sabeu, però per tenir-ho present, que una cosa és comportament suïcida, que són tot el conjunt d'idees i comportaments que fa una persona que té la intenció de llevar-se la vida,
En canvi, per altra banda, hi ha els comportaments autolesius no suïcides, que són comportaments, pensaments, idees que té una persona que cerca fer-se mal, però sense arribar a treure's la vida. Vale? A part, et sap que entre les persones que consideren llavors la vida qualque vegada ho fan per primera vegada abans dels 20 anys. Per lo que fa a factors de risc, es creu que hi ha una interacció entre la vulnerabilitat biològica de cada persona i diferents factors de risc. No? I per lo que fa a tractament, evidentment el tractament d'una persona que ha fet algun intent de suïcidi és primer un tractament agut, que seria estabilitzar el pacient en cas que sigui necessari i plantejar la idea d'hospitalitzar-lo per vigilància o el que sigui necessari. I després ja la segona part, que seria el tractament a llarg termini, no? Pues establir un pla terapèutic per tal d'intentar reduir o eliminar aquestes idees o evitar un nou intent. No? Passant ja a el que és el meu treball, per fer una revisió sistemàtica és molt important fer una recollida de dades àmplia i correcta. No? Llavors jo he seguit la metodologia PRISMA, que és una metodologia que es segueix normalment en ciències, en la que jo el que vaig fer és introduir uns termes a les bases de dades, en aquest cas és PubMed, que és una web científica en la que normalment es troben la gran majoria de publicacions científiques. Jo vaig introduir dos termes que m'interessaven, suicide i adolescent, que és el que jo vull cercar. Amb aquesta cerca vaig trobar 19.000 articles, molts. Per tant, el que vaig fer primer de tot és intentar acotar un poc més això i el que vaig fer va ser seleccionar els articles que estessin publicats en els darrers 5 anys, per tampoc cercar coses molt antigues, que estiguessin escrits en anglès o en espanyol i que fossin sobretot estudis observacionals o experimentals. I amb aquests criteris me vaig quedar amb uns 200 articles, els quals encara eren molts per tenir que estudiar-los tots. Per tant, encara vaig fer una altra selecció, vaig llegir tots els seus títols i els abstracts, que seria com es resum, i d'aquí encara vaig eliminar uns quants i me vaig quedar amb uns 60, dels quals encara vaig eliminar uns 30 més que complien qualque criteri d'exclusió, que eren estudis que encara no estaven acabats, estudis que tenien una mostra molt petita i que per tant creia que no me donarien informació molt vàlida, i així. I al final vaig acabar amb 33 articles, que són els que he inclòs a la meva revisió i a partir dels quals he extret tota la informació que us mostraré ara. Aquí tenim els resultats. Primer de tot, per lo que fa a prevalença, vaig trobar que els intents de suïcidi tenen una prevalença que varia, en funció de la població que s'estudiava en cada estudi, entre un 4 i un 18%. Després, per lo que fa a idees de suïcidi, és més freqüent, evidentment, entre un 10 i un 18%. També vaig trobar un estudi fet als Estats Units l'any 2018 que mostrava realment que el suïcidi té una prevalença creixent, té una tendència a créixer. Per altra banda, després per lo que fa al mecanisme suïcida, a la majoria d'estudis mostren que el mecanisme més freqüent és la intoxicació medicamentosa. Un estudi fet a Espanya mostrava que més del 80% dels adolescents entre 12 i 18 anys que arribaven a urgències per un intent de suïcidi ho havien fet a través d'una intoxicació medicamentosa, sobretot psicofàrmacs i analgèsics com paracetamol. També hi ha altres mecanismes com autoagressió amb arma blanca, precipitació o penjament, tot i que són menys freqüents. Després també vaig trobar un parell d'estudis que relacionaven una mica els comportaments autolesius que havia dit al principi amb el suïcidi i tots mostraven que existeix una alta relació i una alta coexistència entre les dues coses, entre el suïcidi i l'autolesió. També vaig trobar un estudi que el que feia era un poc mirar la seqüència temporal d'aquestes idees i aquests comportaments i demostrava que el primer que apareixia eren idees i pensaments autolesius i suïcides, amb el temps anaven apareixent els comportaments autolesius i finalment ja arribaven els plans i intents de suïcidi. Després, pel que fa a factors de risc,
un total de 14 dels estudis que jo vaig incloure a la meva revisió sistemàtica estudiaven la relació entre el suïcidi i diferents variables, no? I es va veure que, per exemple, sexe femení, tenia antecedents psiquiàtrics, la víctima de bullying, la no conformitat de gènere, els hàbits tòxics o factors socials i econòmics estaven associats de manera significativa amb el suïcidi. En aquesta diapositiva podeu veure, hi ha molta informació, però són les xifres un poc que vaig trobar tots els estudis sobre aquests factors. Per exemple, un estudi mostrava que dels adolescents atesos a urgències per intents de suïcidi, més del 80% eren noies. Aquest mateix estudi mostrava que més del 60% tenien antecedents psiquiàtrics, sobretot depressió i ansietat. També estudis relacionaven el bullying físic amb idees de suïcidi o el bullying relacionat amb intents de suïcidi. També la falta de menjar o amb hàbits tòxics, com he dit antes, el tabac, alcohol, cànnabis, drogues il·legals. Tots mostraven una associació significativa amb el suïcidi. En canvi, per altra banda, també hi havia estudis que mostraven que hi havia altres factors que podien actuar com a protectors, diguéssim, no? Per exemple, el suport per part dels pares, el fet de tenir amics íntims, bona connexió a l'escola, eren factors que estaven relacionats de manera negativa amb el suïcidi. Aquí, per el que fa a prevenció, crida l'atenció que de tots els articles i tots els estudis que vaig trobar, només un estudi estudiava la prevenció, una possible estratègia per prevenir arribar a tenir idees o intents de suïcidi. Per el que fa a tractaments, sí que hi havia un total de 11 articles que eren estudis experimentals, assajos clínics, que el que feien era intentar avaluar l'eficàcia de diferents teràpies psicosocials per tal de disminuir les idees suïcides en adolescents que ja havien fet algun intent o que estaven en risc. Altres estudis també valoraven l'eficàcia de tractaments relacionats i basats sobretot en les relacions familiars, en la família, que es veia que eren uns tipus de tractaments més eficaços en aquells pacients que tenien problemes a nivell familiar. Aquí us he intentat exposar una mica els resultats resumit, perquè els resultats no van sortir molts, però la part que ve ara és la discussió, que és on intent trobar un poc d'explicació que els resultats que s'obtenen. Per el que fa a la prevalença, com he dit, variava en funció de la població estudiada, entre un 4, 6, 18%. Per exemple, un estudi fet a Espanya mostrava que la prevalença era del 4%. En canvi, en estudis fets en països amb ingressos més baixos, aquesta prevalença arribava a ser de fins a un 17 o 18%. El que ens mostra que segurament factors econòmics hi tenen un paper important, ja sigui pel fet de viure en una família amb menys recursos o pel fet de viure en un país on també es fiquen menys diners en salut, pot ser per diferents factors. Després, havíem dit també que la ideació suïcida és més freqüent, evidentment, que els intents de suïcidi. Per tant, aquí jo crec que seria important intentar fer estudis longitudinals, estudis que segueixin en el temps en aquests pacients que tenen idees de suïcidi, però al final veure quins arriben a fer algun intent i quins són els factors que influeixen. Com he dit, la tendència és creixent, hi ha estudis que mostren que la tendència de suïcidi és creixent, per tant, el mateix, és important seguir estudiant i crear noves estratègies per tal de revertir aquesta tendència. Després, com he dit, també hi ha una gran associació entre els comportaments autolesius i el suïcidi, per tant, l'autolesió és un punt d'intervenció important. El principal mecanisme hem dit que era la intoxicació medicamentosa, per tant, aquí és important limitar l'accés als fàrmacs, ja només a casa, que tots tenim paracetamol i molts pares prenen psicofàrmacs o el que sigui, és important limitar l'accés, sinó també a nivell els professionals metges mateixos, a l'hora de pautar un tractament a un pacient és important sempre valorar el risc-benefici de donar aquest tractament quan és un pacient
amb risc o amb idees suïcides o que ha fet algun intent en algun moment, no? Per altra banda, una cosa també interessant és que, com he dit, el sexe femení augmentava la probabilitat de fer un intent de suïcidi. En canvi, les dades de l'Institut d'Estadística mostren que la mortalitat per suïcidi és superior en nois que en noies. Això és un poc controvertit, no? I això ens ve a dir que segurament els nois fan menys intents de suïcidi, però que són més letals. Després, dintre dels factors de risc, hem dit que, per exemple, el bullying físic, baralles, bullying relacional, soledat, agressions, són factors que se relacionen significativament amb el suïcidi i, per tant, això ens ve a dir que realment les relacions interpersonals són importants en aquest sentit. Després volia comentar també que la gran majoria d'estudis que he trobat són transversals. Dintre dels estudis científics es poden classificar de diferents maneres i, per exemple, en funció dels temps, classificam els estudis en estudis transversals i estudis longitudinals. Els transversals són els que medeixen unes variables en un moment només. Els longitudinals són els que segueixen la població estudiada en els temps i poden establir també relacions causa-efecte, no? I al final ens donen molta més informació que no un estudi transversal. I finalment, per el que fa en el tractament, el que més crida l'atenció és això, la falta d'estudis a nivell de prevenció, no? Al final hi ha molts estudis que miren l'eficàcia de diferents tractaments per tal de reduir el risc de suïcidi o les idees suïcides en pacients que ja han fet algun intent o que estan en risc, però no hi ha investigació per que fa una prevenció primària, no? A evitar el problema i a evitar això. Al final, la prevenció primària en salut física també és molt típica, no? Tu vas al metge i te recomanen que no fumis, te recomanen que mengis bé, una dieta equilibrada, en els fiets, a l'escola, es demostren la piràmide nutricional, no? Però al final, a nivell de salut mental, no existeix una promoció i una prevenció, no? És algo que falta i que seria important en aquest sentit, sobretot en població adolescent, no? I bueno, aquestes són les conclusions, que és un poc el que he explicat fins ara, les conclusions a què jo vaig arribar sobre aquest tema i ja està. Si teniu preguntes o el que sigui, voleu compartir alguna cosa, debatir... Dues persones, per dir-ho d'alguna manera, en la mateixa salut mental, amb uns condicionants, uns més positius, familiars, econòmics, i uns més negatius, això és un hàndicap important. És a dir, quan la salut mental desapareix, aquest qui té un acomplament familiar, econòmic i emocional una mica més estable, té manca possibilitats de dirigir-se cap a un comportament suïcida. Clar, perquè al final no hi ha una causa que causi el suïcidi o un problema que t'adui això. És la interacció i la mescla al final de diferents factors, no? Si tu tens diverses coses que te sumen negativament, al final tens la teva probabilitat és superior, no? I és el que mostren els estudis. Sí, i el que comentàvem abans, el tema de la salut mental, està com un poc, és un tema un poc tabú. És a dir, tu dir que vas al psiquiatre no és tan fàcil com dir que vas al dentista. Sí, és el que havíem dit abans, que al final la salut mental és un tema, ja no el suïcidi ni la salut mental en general, és un tema que des de sempre ha estat bastant tabú a la societat, no? Quan m'ha fet l'entrevista IB3 m'ha dit que fa 20 anys jo no podia dir que qualcú s'havia suïcidat, tenia que tapar de qualque manera perquè no es podia dir. I al final s'ha d'arribar en un punt en què entenguem que al final dir que tinc depressió és el mateix que dir que m'han d'operar del genoll perquè tinc el menisc corromput. Al final és una malaltia que s'ha de tractar, sigui mental o física, és igual, i s'ha de donar la mateixa importància, no? El que passa que aquí, per exemple, a Espanya, sí que es pot, com per exemple a
Estats Units, perquè ho veiem a les pel·lícules, per exemple, és com a més habitual que la gent manifesti, no, és que avui em toca anar al psiquiatre o hem visita amb el psicòleg. I aquí és una mica més, és com una tara social. Ho tapes, sí. Ho tapes per el que diran, per el que pensaran, per això, perquè al final és com un tabú, no? I jo crec que precisament per prevenir aquestes coses i aquests problemes és important normalitzar-ho. I sobretot amb els adolescents i amb els fills petits, saber-los també mostrar i a gestionar les seves emocions, a saber que poden compartir el que senten, no? Que mamà me fa mal el cap però mamà estic trist. Les dues coses estan bé, les dues coses me les pots explicar i pots confiar en jo per això també, no ho has d'amagar, ni t'has de sentir menys tiu per plorar o menys tiu per estar malament, perquè després jo crec que és el principal per prevenir aquestes coses, perquè després és quan s'acumula tot dins, no tens ajuda, no tens recursos i no tens solucions per el que t'està passant. Tens estadístiques de Balears en quant a nombre de suïcidis? No, de Balears no, perquè ja ho he dit, jo ho he cercat a través de PubMed, que és una web a nivell internacional, i trobava de tot, o sigui de Menorca no hi havia estadístiques. No, me referia a nivell de Balears, no tan concret de Menorca, però a nivell de Balears. No. Seria interessant que aquesta ponència o aquesta cosa, aquest treball, el poguessis anar a presentar a algun col·legi, a algun institut, perquè crec que els hi donaria, no sé si eines, però si algun camí de sortida en algun adolescent que es trobés amb problemes, això jo crec que el podria ajudar molt, seria per visibilitzar un poc que és normal i que està bé. Sí. Al final era subjectiu de la triat aquest treball, perquè crec que la salut mental és una cosa que encara s'ha de visibilitzar un poc i per donar veu també a la gent que està malament, no? Crec que ja... Hola, Robert. Dins del món de la medicina tens constància que hi hagi interès perquè la prevenció formi part és a dir, perquè s'integri dins l'estructura de la salut pública, perquè se xerra molt, però realment notes que quan una persona té pena i se'n va a urgències, moltes vegades li diuen ui, això no sé qui no, tu no. I falta molta fe, i depèn de la persona. El trist és que depengui de la persona que te trobis a urgències que te tractin d'una manera o d'una altra, perquè ja passa a ser una cosa moral i de cadascú, que no algo que hauria de ser part de l'atenció de qualsevol persona, no? I és un tema, jo a la carrera jo vaig fer una assignatura de psiquiatria i punto. Tampoc m'han mostrat molt més, tampoc m'han mostrat eines per quan te veus en una situació així i jo crec que encara hi queda molta fe de també que tots els professionals de la sanitat estiguin també preparats per atendre no només dolències físiques sinó també psíquiques. Evidentment tots tenim una formació, però moltes vegades encara hi ha el que tu dius, molts professionals que aquest el que té és que està depressiu, que està negat i pren nit una pastilla. Sí, és que és trist però és així, però és per com la societat ho ha vist sempre, saps? Sí. I dins el que comentava abans, i dins el món laboral, també és a dir, ho tenim tan poc interioritzat dins la societat que si algú el donen de baixa precisament perquè té molta pena, perquè és incapaç d'afrontar-se en el dia a dia laboral i es menys decideix que li ha de donar una baixa i li recomana que surti, que s'esplagi, que vagi a la platja, que es passegi, sempre hi ha aquella crítica social que diu, mira, clar, aunque el veiem amb una garrossa i li diuen, oi, sí. Mira, és que l'han operat, un mal de la cama que deu tenir. Sí. I en canvi veiem una persona que està de baixa, però ningú, oi, mira, ha dit que estaria en depressió i ara mirar els passatges. Sí. I hi ha aquesta crítica social que és molt punyent i està com a molta sort de desdia. Ja, perquè les malalties mentals també és una cosa que es du per dins, que no ho pots mostrar. Tu no has, saps? Si t'han operat ho veus, si has caigut t'has fet mal ho veus,
no? I al final és molt complicat i és això, que la gent encara no ho entén, no? Que al final és el mateix una malaltia mental que una malaltia física. És la mateixa dolència i necessita la mateixa atenció i la mateixa importància. De totes les dades que has donat, la que m'ha semblat més preocupant ha estat la de la tendència. He entès que la tendència era creixent a tots els factors. Sé que no estan subjectes al teu estudi, ja ho has dit tot d'una, però llegint articles que t'ha donat alguna pista de què és el que està fallant. Perquè si el problema va créixer, si n'hagués disminuït encara alguna cosa diferent, però si està incrementant el problema cada dia, no només no estem fent res, sinó que el que estem fent ho estem fent cada dia més malament. Sí, no, la veritat és que no he trobat tampoc explicació en això. Sí que es veu que tots els articles que trobava deien això, que hi ha una tendència creixent, ara encara més després de la pandèmia, que això no ho he dit perquè és veritat que quan jo vaig fer aquest treball no hi havia informació sobre pandèmia, encara no hi havia estudis fets, però ara s'està veient que està empitjorant també. I sí, la veritat no t'ho sé dir, és perquè el que demostra és que hi ha d'haver més intervencions i més solucions, més prevenció, més protocols i més interès respecte a aquest tema. L'atenció primària és importantíssima l'amnèsia, o sigui, l'interrogatori com a eina, diguem, d'exploració, i en salut mental quasi és l'única. Llavors seria molt interessant fer una anamnesi molt dirigida de cara a indagar les conductes aquestes que hi pugui haver en el malalt que acudeix a la consulta, que puguin tenir ideació suïcida. Vull dir, aquest interrogatori ben dirigit, l'anamnesi dirigida específicament, crec que ha de ser una eina que s'ha d'emprar molt. Sí. Al final, el més important dintre d'això és la teràpia psicosocial, no? Tots els estudis el que feien era això, valorar l'eficàcia de teràpies conductuals, de teràpies, no? D'això, d'intentar indagar dintre del que li passa a la persona. Molt important també que la persona se senti entesa, acompanyada, no? I que l'escolten. Això també molt important per arribar a indagar més, no? dins això. Sí, totalment, tot això. Ara me fas pensar, un cap vespre fent una pel·lícula per la tele que es deia El mundo en sus manos, que és història d'un metge. I hi ha un moment que sa mare és analfabeta i està molt preocupada que els fills seus no es havia casat molt jove, van tenir tots uns components socials que la pressionaven. I arriba un punt que ell es posa dins el llit, és un cas verídic, es posa dins el llit i els diuen als al·lots, aneu voltos a missa, que jo avui no puc venir, que tinc un dia d'aquells. I llavors se'n van i ell pren la decisió d'anar a veure un metge i veus la imatge que se'n va cap a un hospital psiquiàtric i hi ha una infermera que surt i ell s'atraca a la infermera i diu necessito parlar amb algú perquè tinc unes emocions i uns sentiments que no puc controlar. La infermera a la passa pendent diu això ho solucionarem. I jo he pensat, mira, això segur que no és una entrada a un hospital d'Espanya. No. Ja t'ho dic, és que depèn del professional que evidentment que te trobi, saps? Necessito explicar a algú que els sentiments que tinc que no puc controlar. I és important també fer saber que a vegades creus que no te podran entendre o que no li pots explicar als teus amics o a ton pare i ta mare perquè et fa vergonya o el que sigui, però que hi ha professionals que te poden ajudar i que sempre hi ha qualcú a qui li pots explicar i que t'escoltarà i que se pot compartir, que això és algo també molt important en els fills, a mostrar, a gestionar les emocions, a compartir-les, no? Sí, són malalties que estigmatitzen ara com el mateix Covid, sembla que qui tens Covid ha fet alguna cosa malament i el que tens Covid és perquè simplement li han cobrat o havia de tenir, però són coses que estigmatitzen.
relació que estic infantil i juvenil. Després de la base biològica i del consum de drogues, si es contemplava com un dels majors factors o era més això que és destacat més de caire social relacional d'experiència? Sobre aspectes biològics, diguéssim, no, la veritat és que no vaig trobar res que estudiés, però sí que dels hàbits tòxics ja ho he dit, que sí que s'ha vist en diversos estudis, no? Bueno, aquí veig el d'OR és odds ratio, per la gent que no està ficada en estadística i tal, és una xifra que el que us diu quan l'odds ratio és de 1 significa que entre les dues variables no hi ha cap tipus de relació. Quan l'odds ratio és superior a 1 hi ha una relació significativa i positiva entre aquestes dues coses. Per tant, aquí com veig, per exemple, el tabac té una ràtio de 2 amb 13, l'alcohol, el consum de cànnabis, drogues il·legals, tots això són factors que es relacionaven significativament amb idees o intents de suïcidi. Vale? Per tant, sí que té relació. No t'he dit que sigui la principal, però ja t'he dit que el factor principal eren els antecedents psiquiàtrics, principalment, però sí que hi ha molts casos que sí que s'ha vist. Saps que hi ha factors genètics, ambientals o climàtics que hi podrien influir? És el que ha dit ella, no vaig trobar res, però sí que evidentment s'ha cregut sempre que els factors, que dic aquí que els factors externs al final interaccionen amb la teva vulnerabilitat biològica, amb els factors biològics. Evidentment és una cosa que és difícil d'estudiar i que no se'n té molta investigació, però estic segura que sí que hi ha una part que en determina, igual que les malalties mentals, no? Al final, les malalties físiques hi pot haver certes característiques teues pròpies biològiques que ho puguin afavorir. Que s'ha dit vegades que hi havia un índex bastant elevat de casos de suïcidis. És cert això? És extrapolable o és equiparable a altres puestos com la península o altres països? Pot influir, com deia que sí, perquè les persones, la tramuntana, jo he sentit dir vegades des que la tramuntana, ho he sentit dir, no sé si Pots fer una mica. I Menorca, em consta que és un puesto que ja bastant per la població que hi ha síndica bastant elevat, és així? Sí, jo també he sentit totes aquestes coses. Dates i xifres no entenc i no en sé la veritat, però sí. I això de la tramuntana no te sabria dir quina possible explicació té, però a vegades sí que el fet de viure en una illa jo crec que sí que podria tenir un poc a veure. Al final estàs limitat, estàs tancat en un espai petit, tens pocs recursos, poques oportunitats. Per exemple, si te va malament la feina no tens les mateixes oportunitats que tens visquent a Barcelona o una cosa així, no? Pensant així, jo crec que són coses que sí que evidentment poden influenciar, però ja t'he dit, no tinc dades exactament. Ara quan te sentia pensar també que un viatge que vaig fer a Andorra una vegada també vaig sentir a dir allà que era un lloc que també tenia un índex bastant elevat. Degut a millor per la zona geogràfica, que estan dins una vall, que estan una sensació d'estar tancat, no sé si et saps o no, si ho saps tu. Sí, no ho sé, però és que ja t'he dit, jo crec que és bastant complicat cercar per què, per el que he dit, perquè al final són molts factors, és una interacció entre vulnerabilitat biològica, factors externs i moltes coses. I sí que pot ser, evidentment, com he dit, en cada població la prevalència era diferent, no? I al final depèn de molts factors que a vegades se'ns escapen i és difícil saber. Has dit que hi havia més tentatives per part del Lotes, però més intents que arribaven a terme per part del Lotes. Vas trobar alguna dada que relacionés el fet de, és a dir, el que també s'ha sentit a dir molt, que els que amenacen a suïcidar-se a vegades no són els que realment ho arriben a fer, sinó que a vegades els que ho arriben a fer finalment, els que no ho ha dit, els que han estat més desapercebuts, has trobat dades en relació a això o no?
No, en relació a això no, però sí que es veu això de que és molt més freqüent en sexe femení, no sé ni per què no, però sí que els al·lots sembla que fan intents més letals, tampoc sé per què ni res, ja dic, són... Si no hi ha més preguntes, ho donaríem per conclòs. Moltes gràcies per haver vingut i moltes gràcies, Roser, per l'estona que mos has brindat. No, a vosaltres per donar visibilitat a això i xerrar-ne una estona. Gràcies.